El programa Escolarova és un programa que pretén ajudar a les escoles a transformar-se a partir d'una iniciativa d'un conjunt d'escoles que les hem anomenat escoles impulsores i un conjunt d'institucions que donen suport. I justament el programa dura 3 anys per poder iniciar aquest procés de repensar l'escola, una cosa que hem anomenat el marc com una escola avançada. La gent ha d'entendre que nosaltres no només donem un ensenyament basat en la part cognitiva, sinó que també hem de treballar la part ètica, la part emocional, la part social. Doncs això també diguem les metodologies. Si vosaltres feu treball per projectes o treball cooperatiu, moltes vegades en un model més academicista es fa treball cooperatiu, per exemple, per aprendre les parts del cos. No? La participació i la implicació dels alumnes és molt important a l'escola i en aquest procés també la reacció ha estat positiva, però també valorem doncs, com tot procés necessita el seu temps i la seva consolidació. Una de les coses que estem intentant des de l'escola és considerar, per exemple, tot, una exemplificació seria considerar tots els espais de l'escola com espais d'aprenentatge, no només l'aula com a tal, sinó des dels passadissos al pati, que és un espai d'aprenentatge molt important on s'hi passen moltes hores, des de tots els racons, i tots els materials. Una de les propostes que hem fet per implicar les famílies és crear algunes xerrades per explicar tot aquest tipus de funcionament d'Escola Nova 21 i d'aquesta marca escola avançada. I aquest programa no és de mestre, és d'escola. I aquest canvi de nivell és molt important, perquè mestres, entre cometes, innovadors sempre n'hi ha, no? Però volem escoles que com a conjunt treballin. I això és un repte. La funció de la Diputació és donar suport als ajuntaments. Per tant, a la política educativa dels ajuntaments doncs és la missió que tenim a la matèria d'educació. En un moment al qual se'ns presenta Escola Nova 21, veiem que és un projecte interessant, que va molt en línia de moltes demandes que ens estan arribant des dels municipis i que doncs, casa perfectament amb la política que nosaltres portem, que entén que els municipis, els ajuntaments i els ens supramunicipals són agents educadors o són institucions educatives de primer nivell. Sabem que és extremadament complexa. L'èxit d'aquest projecte és que no es basa en la homogeneització, en que totes les escoles siguin iguals, en que totes les escoles facin el mateix, perquè no hi ha dos alumnes iguals, perquè cada persona és diferent i per tant té unes necessitats educatives que el sistema educatiu, com que és democràtic, obligatori i universal, ha de donar resposta a tothom. I aquest donar resposta a tothom i els mestres que estan al peu del canó cada dia ho saben més bé que ningú, és extremadament complex i per tant necessita mètodes que ens garanteixin que aquesta educació ha d'arribar a tothom.